Llarens, va, que va agafant copes. Marga? Qui és vostè i què hi fa aquí? Quants anys feia que no ens veia? Ui, és que no recordo molt el meu pare, tio. És que escriu igual que ell, agafa el bol igual, la lletra s'assembla molt. M'he quedat. Estic a punt de saltar-me les normes. Pot ser que acabis a la presó? Pot ser. Trobaria cada dia un altre cop com bufa el vent. No hi ha notícies per llegir, dissimulant cada matí, jo em sento així.